Bon dia, són les 8 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. El model social europeu ha mort. És insostenible i cal revisar-lo. Qui diu això és Mario Draghi, el president del Banc Central Europeu, i ho diu referint-se a la precària situació econòmica d'Itàlia, però sobretot a la d'Espanya. Ahir els mercats van tornar a castigar la borsa i la prima de risc d'aquests dos països i Draghi ho va justificar dient que els inversors demanen reformes, sobretot laborals, i desconfien que s'acabin complint els pressupostos, uns comptes que ja preveuen una rebaixa contundent de les prestacions socials, de la sanitat, l'educació, la dependència... És a dir, que aquestes persones que juguen amb el nostre futur, aquests inversors, no en tenen prou. Queda demostrat, així doncs, que la seva voracitat no té límit i que per ells no existeixen les persones, sinó només els números i els resultats. De fet, ara aquí estem esperant a veure on aplica la Generalitat una nova retallada a conseqüència del greuge pressupostari que ens sotmet l'Estat i, per tant, de la rebaixa en els ingressos previstos. I tot i que el portaveu del govern ens va dir ahir que intentarien que no afectés els sous dels funcionaris ni els pagaments als proveïdors, se'ns fa difícil pensar que no serà així o que no afectarà un cop més aquest model social que agonitza i que Draghi ja dona per mort. Per tant, agafin-se fort, que encara queden molts revolts en el camí cap a la recuperació econòmica i, a més, tenim el GPS espatllat. És a dir, no sabem ni quan ens queda de camí, ni cap on anem, ni si estem circulant en el bon sentit de la marxa. I, a més, estem destinant diners a millorar la carretera, però no en el tram que tenim per davant, sinó en el tram pel qual no tenim previst ni passar-hi. Ho deia ahir el conseller Recoder, la inversió en infraestructures no té cap sentit. El govern espanyol inclou en els pressupostos grans inversions en línies d'alta velocitat o carreteres gratuïtes que només s'expliquen des del punt de vista polític, però en cap cas des de l'econòmic. Si hi ha una obra estratègica bandejada a més en els pressupostos, és el corredor del Mediterrani, i això no ho diem nosaltres, ho diu la Comissió Europea, encara que la ministra Pastor no ho vulgui escoltar. I que en aquests moments, quan l'objectiu prioritari de l'executiu de Rajoy hauria de ser buscar fórmules per iniciar la recuperació econòmica, trobar vies per fomentar el creixement, que les inversions en infraestructures no es facin amb criteris econòmics, no només perjudica Catalunya, perjudica tot l'Estat. No s'adonen que tot el que facin perquè baixi la nostra productivitat acabarà repercutint en els ingressos de la hisenda pública espanyola. Per tant, aleshores, arribats a aquest punt, quan la lògica ja no serveix per entendre què està passant, ja només ens queda pensar en opcions il·lògiques, com feien ahir els nostres tertulians, que apostaven perquè a la Moncloa realment hi ha un grup d'independentistes catalans, camuflats a les files del PP, que treballen d'amagat perquè al final ens adonem que aquí ja no ens queda cap altra opció que el divorci. El matí de Catalunya Ràdio.